Regina, cor d'honor, autoritats, veïns i amics de les Alqueries. Molt bona nit. Un any més ens reunim ací per rendir pleitesia a la nostra Regina i a la seva cort. Un acte ple de paraules boniques i versos emotius. Jo, com a humil calantejador, l'única cosa que desitge és que aquestes paraules vos agraden i se vos queden gravades dins del cor. Estan escrites amb il·lusió, admiració i molt d'amor. Les paraules se'n fan un nus. Parle perquè no calle mai. Hi ha una cosa dins meu que descriu perfectament com em sent. Al veure pujar eixes escales a 5 dones de tal bellesa, gran somriure i la mirada d'una dona il·lusionada. O descriu una frase del nostre himne: ompli el teu cor d'alegria. Sí, se m'ompli el cor d'alegria al veure reflexada en la vostra cara la il·lusió de tot un poble, la il·lusió i la bellesa de la dona alcriera. Enguany ho tinc difícil per treure alguna que altra travessura vostra, ja que totes les mares me varen dir el mateix. La meva filla ha sigut sempre molt bona xiqueta. Doncs vaig avorriment, no? Què et pareix, Clàudia? Ja has dit a Pasqualet el que vol ser de major? Sí, com tu Arbo i Salero, que li dies a la teua veïna que tu de major vols ser Morelo. Filla de Fano i mala de l'estanc. I eixa germaneta que ara et mira i no s'ho creu. De l'orgullosa i pagà que està, tindre la seva germana així dalt present. Bàrbara, què tinc que dir? Dolceta, bona xiqueta i molt bona estudiant. Maria, la de les ulleretes, se la mira i no se la veu. I no te digo nada de Silvino i Vice, la de Tosent. Per favor, pots alçar-te i saludar? Alça't. Sí? Vols que vaig a jo? Saluda. Molt bé. Mireu-la. Porto 10 anys assajant. Per el passillo de casa amunt i avall, fent el desfile i saludant. Plorona, eres un rater. I no te sàpiga mal. Tindre el plor moll. Això és senyal que tens un gran cor. Àngela, tu què me tens que contar? Sé ben poc de tu. Serà que saps guardar molt bé els secrets. Jo no sé, però també m'han dit que plores molt. Al final de tant de plor, me fareu plorar a mi. Que jo, encara que no parega, també sóc de plor moll. El teu somriure me té captivat. La teua simpatia, enamorat. I no continue més que tinc per ací a Teresa i dormiré al terrat. Tot això està molt bé, però ai, quan se pren el polvorí, tens el geni molt cagat. Isabel, pot ser que de les 5 siga la que menys conec. Una cosa sí que sé. En les poques vegades que hem coincidit he tingut prou. Per a saber que tot tu eres cor. Saps una cosa? Ara ja sé per què et conec tan poc. Si pareixes Willy Fogg. En 9 anys ja estaves per els campaments d'Anglaterra. I en 14 a la Xina. Que per la teua carrera et pot vindre bé, ja que els idiomes no estan mai de més. La plaça la coneixes de pam a pam. Jugant des de molt xicoteta, allí t'has criat, fins que vares canviar de plaça i a la banda de música te vares incorporar. Arriba el torn de la nostra Regina. Eva, en tu i abans de començar ja t'assegure que d'esta sí que dorga el terrat. Eres un tros de cel, amb eixe somriure que no perds mai. Un àngel d'ulls verds, però bo, així estem per a lo que estem. I tot bonic tampoc pot ser. Saps una cosa? Tu eres un angelet, però el teu germà un sant. Perquè vaig a tela en lo dolceta que pareixes, però després de parlar amb ell ja no ho tinc tan clar. O no recordes al pobre Jordi de Menudet, tu i Clàudia
quan el vareu nugar a la caïra i vinga a rodar i rodar fins que el pobre el vareu malejar. I crec recordar que el dia del manifest algo als meus oïts va plegar. Sí, al brindis, quan Jordi va parlar. Clàudia i Eva, amigues i futures cunyades. Mare meua, Jordi i Imma, ho teniu clar? Mira que a Imma, estes dos, també la maren marejar. Lo de Regina et ve al pèl, i el pobre Jordi me'l dus marejat. Mira que t'agrada manar. Totes sou molt d'amigues, quasi m'atrevisc a dir que vos voleu com a germanes. I això és molt bonic, que perdure per lo llarg de les vostres vides, ja que en esta vida l'únic que s'enduem és això, els records d'una vida plena de bones amistats i bons moments junts als teus sers amats. És un orgull estar ací dalt representant a una associació de tan gran participació al nostre poble, ja que l'associació de penyes de les Alqueries és gran part de les nostres festes. Com a representant, dono les gràcies per la seva confiança dipositada en mi per poder estar ací. Espero que les meues paraules que vos hagin agradat i només una cosa me queda dir-vos a les 5, que Manolo m'ha rebentat el fill. Visca la mare que vos va parir. Bones festes. Juanma, això mos passa per no ensaiar tu i jo. A l'any que ve. Tancarà el torn de paraules, com no podia ser d'altra manera, l'Ajuntament de les Alqueries.